La Unió Empresarial de l'Anoia ha celebrat un any més la tradicional recepció de Nadal per als socis, on s'ha fet balanç de l'activitat empresarial d'aquest 2017. L'alcalde d'Igualada, Marc Castells, i el president de la Unió Empresarial de l'Anoia, Blai Paco, han estat els encarregats de fer els parlaments, on han destacat l'important aposta de l'entitat i del govern de la ciutat per la formació especialitzada i per la creació de nous llocs de treball a la comarca. La recepció ha comptat amb la presència de bona part dels socis de la UEA i de la Junta Directiva de l'organització.